Hola, què tal? Ja tornes a Sant Antoni. I sabeu el que més m'agrada a mi de Sant Antoni? Ses espinagades. Jo tenc una tia que és poblera. I és vera que ses torrades, l'oli de botifarró, la sobrassada, tot això m'agrada molt. Però l'espinagada coenteta, de llom però, és vera que se fa d'anguila i se fa de mussola. Però a mi m'agrada de llom. I la faig. I si voleu, ara la compartim. Heu de comprar una col, heu de comprar col flori, porros, sofrits, panses i llom o peix, el que vulgueu. I per la pasta emplearem un tassó d'oli, un tassó d'aigua i farina. I un poquet de sal. Té això, i ara quan ho tingui teadet, vos ho explicaré. Ja ho tinc teat, he teat la col flori i he teat els porros i els sofrits. Això ho mescl tot allà mateix. I li posam esprababó, que n'hi posa bastant, esprababort, sal, i bastanta d'oli. Molt bé. I ara l'apretam bastant perquè la col minva. I ara, quan ho deixam trempat, encara minva més. Però ho deixam, el feim que se mescli tot el que se pugui perquè és més bo. Molt bé, fan les panses. I hi posam el llom, que el llom jo l'he deixat ahir que se trempàs, perquè ja fa més gustet, posta l'heu vist teadet. I remenant-ho, que me cau. Això serà mel. He fet curta de panses. Ara no me n'he donat compte i he posat el tassó d'oli, el tassó d'aigua, i me pensava que gravava, però no he gravat. Bé, per fer la pasta, el que ha de passar és que els dits no se mos aferrin. Posam l'oli, la sal, qui vulgui posar saïm li pot posar saïm, l'aigua i la farina que sabeu. Llavors mos queda això, aquesta textura tan guapa. I ara ja la tindrem per estendre. Molt bé. Talla el paper així. Aquesta pasta vol que sigui prima. I així mos és més bo de fer. L'estiro un poc. Que farem aquí nevat i començarem a omplir. Convé apretar-la perquè si no queda buit. Això té una pintassa. I ara en el paper ha d'estar ben estirada. En el paper la tancarem. Ara queda tancadeta.
perquè no mos faci suc per de fora. Amb unes banyetes, perquè el dimoni té banyes i això se menja per Sant Antoni. I ja la tenim llesta per enfornar. Què vos pareix? Idò, ja mos ha pitat el forn, vaig a cercar-la. Vet aquí l'espinagada! Queda passar gust i encalentir-nos amb un pot de vi i un fogueró. La cantam un poquet. Antoni i el dimoni jugaven a 31. A 31 el dimoni va fer 30. Sant Antoni 31, Sant Antoni 31, ai 31. Visca Sant Antoni!